Com es fa un directe des del paddock del circuit de Barcelona-Catalunya? Una de les grans coses que té ser aquí, al paddock, amb tothom, és que pots trobar-te molts periodistes treballant. I mentre estàvem caminant per aquí, ens hem trobat l'equip de TV3. Així que els hem demanat si ens deixaven gravar-los com feien un directe. El primer que hem de fer és trobar l'Spot, un lloc maco des d'on fer la nostra crònica. En aquest cas, davant del motorhome de Ducati, el nou equip de Marc Márquez a MotoGP. Després preparem el que direm mentre anem seguint els temps per volta en directe, perquè la sessió no s'atura. I ara arriba la pitjor part. Esperar que ens donin pas. I esperar, i esperar... Ai, compte, que ja ens donen pas, ràpid, preparats i... Bona tarda, és la gran imatge, la gran notícia d'avui, la presència de Marc Márquez dins l'equip oficial de Ducati que ha trasbalsat completament el paddock d'aquest circuit de Barcelona. I és que és molt i molt difícil sintetitzar tota una sessió en una crònica de només uns minuts, i més mentre sabent que t'estan veient tanta gent per la tele. I tu, series capaç de fer-ho?